convidar-me a venir avui. De fet, en principi, he fet aquesta sessió el primer trimestre i la vam haver de cancel·lar perquè hi havia una vaga d'estudiants i vam decidir que era millor no fer la sessió en aquell moment, i al final, entre qüestions d'agenda i tot plegat, doncs no hem pogut organitzar-la fins ara. A més, em fa molta il·lusió fer aquesta sessió perquè, de fet, us explicaré diverses coses que han marcat la meva recerca en els darrers anys i, de fet, és la primera vegada que les he d'explicar en català. Per la qual cosa em fa una il·lusió molt especial. Però això m'ha comportat tota una sèrie de reptes que no m'esperava i que fins i tot m'han fet qüestionar qüestions conceptuals del que us parlaré, començant pel títol. I començant una miqueta per la pregunta que m'ha fet l'Iñaki abans. El títol no m'agrada, però el títol és una traducció de l'anglès i el títol aquí posa treball, i crec que potser us espereu que parli de treball, i de fet no parlaré de treball. Parlaré d'una altra cosa, que no és un vell treball. Per tant, quan em pregunteu hi haurà dades sobre treball, no hi haurà dades sobre treball perquè de fet això no es tracta, sinó que parlo de treball d'una manera molt més abstracta. Parlo del concepte de treball que en anglès es diria labor i que en català no tenim una traducció, sinó que el traduïm directament com a treball, però de fet estem parlant de coses diferents. Volia fer una mica això perquè així sí veieu el que us podeu esperar d'alguna manera que ens trobarem. Doncs contextualitzant una miqueta, que serà el que he fet, serà una presentació més aviat conceptual i amb conceptes bastant abstractes, coses que porto treballant intensament des del meu doctorat, però que també els darrers 2 anys que estic treballant col·laborativament amb una altra persona, que us explicaré una miqueta més d'aquest acte que estem fent. I venim de l'economia política crítica, que aquesta altra persona i jo som coordinadores de l'Associació de Recerca en Economia Política Crítica de l'Associació Europea de Sociologia, i portem treballant des de fa temps en aquestes aproximacions de l'economia política crítica que prové, en el meu cas, venim de concepcions neogramscianes, concepcions marxistes, etc. Per tant, necessitem una miqueta d'un m'agradaria profunditzar la presentació una mica el que nosaltres ens hem estat plantejant, que és què volem dir per treball. He posat aquí entre cometes, perquè em refereixo, com us deia, al concepte anglès de labor o al concepte alemany, que ara es fa servir d'arbeit, que és un concepte que engloba qüestions concretes i diversos nivells d'abstracció, que és una miqueta el que espero que parlem. I per tant, el que intentaré és obrir una miqueta de dubtes de diàleg per entendre el caràcter de classe de la crisi, si és d'això que estem parlant, potser sí, i de fet hi ha coses que apunten que ens diuen que potser sí que aquesta crisi té un caràcter de classe, però potser també estem davant d'una altra cosa que seria la pregunta de la pregunta, potser estem davant d'una crisi de treball, el treball com una crisi de labor abstracta. No sé si realment tindré una resposta per cap de les dues preguntes, però més les intentaré explorar. La motivació d'aquest projecte és un projecte que l'estic fent amb la professora del Dept, que treballa a la Universitat de Dinamarca, i això va començar a partir de diverses converses que vam anar tenint durant diversos congressos i coses que ens anàvem trobant, i va començar a prendre forma en el congrés vingut de la British International Studies Association, on vam fer nosaltres organitzar el que nosaltres pensàvem que seria una taula que es va convertir en 8 taules. No vam acabar tenint bàsicament per la conferència era nostra, on vam fer una crida de la gent que ens enviés abstracts sobre la relació entre labor i crisi, de manera força, per explorar diverses coses. I com us dic, de fet, tot el que hi havia allà eren coses que des d'anàlisis bastant concrets fins a anàlisis també bastant abstractes. Això, si esteu interessats, que us ho enviaré, s'ha publicat a finals d'aquest any amb una special issue a la revista Global Labour Journal. Després d'això, per treballar això des de fa bastant temps, també la part més teòrica sortirà publicada, que és l'abstracte que li he enviat a la Montse, que sortirà publicada en un llibre de Paul Dave, un capítol de llibre sobre la crisi, on hi ha diversos economistes polítics crítics que parlaven de diversos aspectes de la crisi i nosaltres ens hem agradat un capítol que parlava precisament sobre aquesta. Llavors tot això ja us ho diré encara. Però, de fet, això no és la culminació del projecte que us presento avui, sinó que potser d'alguna manera és l'inici.
encara no hem acabat, això és una cosa que estem treballant i que ens falta molt per entendre. El que a nosaltres ens preocupa és entendre la relació entre el treball, com deia, i crisi a diversos nivells. A nivells en aquest sentit d'abstracció. Però alhora intentar entendre a través de diverses geografies. Aquí hem considerat geografies variegades, això ho fèiem de la geografia política crítica, que ens parlen que no hi ha varietats de capitalisme, sinó que el que hi ha són diversos moments on el neoliberalisme a terra potser de maneres similars, però es troba en realitats diferents i és capaç d'absorbir aquestes realitats diferents pel seu propi benefici. Llavors, una miqueta aquest és el nostre inici, intentar veure com ho fa això i veient quina relació d'això amb el comunisme de classe. Per tant, és una cosa força àmplia, no sé fins a quin punt ho assolim o arribem ni tan sols a veure quins serien els factors principals per entendre i per tant, la pregunta pot ser més concreta, això seria potser una mica d'abstracció més elevada, la pregunta més concreta que ens fem és intentar veure quin és el rol del treball, de la classe, de la Reiche, en les lluites socials que estan caracteritzant el desenvolupament de la crisi. Com veiem tot això, com veiem de manera abstracta, com ho veiem en el nivell més concret. I això és el que intentaré parlar una mica més. Però comencem una miqueta intentant entendre què és això de la crisi, abans d'entrar en altres coses. És clar que potser hi ha una cosa diferent del moment actual que vivim a moments anteriors, moments futurs, hem d'intentar veure una miqueta entendre aquest moment. I nosaltres, el nostre punt de partida és que la crisi l'hem d'entendre pel que és. I nosaltres entenem que la crisi, de fet, és part d'una lluita de classes i que si està actuant com una guerra no podem anomenar-la d'una altra manera. Per tant, considerem que la crisi és l'expressió de la guerra de classes. Veurem quines classes estan participant en aquesta guerra. Potser veiem que hi ha algunes que l'estan fent de manera més intensa que no pas altres. Però considerem que això és el punt de partida que era el geògraf Harvey que ens explicava això. Per tant, a partir d'aquí, el nostre punt de partida d'entendre la crisi d'aquesta manera, considerem que cal remarcar com aquesta guerra de classes dins del que seria la part que a nosaltres ens interessa, que és la part de l'eina, per tant, una classe concreta, com aquesta classe concreta entra dins d'aquesta guerra de classes. Quin és el seu rol? Com s'ho fa? Què fa? I aquí veiem que el que ens hem de fixar, el factor que ens hem de fixar més, serien factors ideacionals. Tot això serien factors de veure quines són les idees, quins són els valors o la consciència de classe que trobem dins d'aquest grup, i factors materials. I aquí trobaríem factors també més concrets. Què està passant? S'estan reduint salaris, tenim més inseguretat, s'està reduint l'estat del benestar. Quins factors materials estan afectant? Seria una combinació d'aquests dos aspectes. I l'altra cosa important a definir, com veiem coses la crisi, d'una manera així molt general, és llavors què és classe o què és l'ebre, que seria el respecte de la nostra cultura. I considerem que és un concepte molt difícil de definir. En l'idioma que sí, però és que a més en català i castellà, com per els darrers dies, tancant-me el cap encara ho és més. I de fet això m'ha ajudat una miqueta fins i tot a entrar més en detall en el concepte. I nosaltres hem trobat 4 possibles definicions que ens dirien a què ens referim quan estem parlant d'això. I 4 possibles definicions que nosaltres considerem que són importants. Per tant, són 4 possibles coses que hem d'estar alerta, que hem de mirar en les nostres anàlisis. Primer és molt senzill, seria veure com a treballadors. Els treballadors són part d'aquest concepte, són part d'aquesta cosa. Com a treballadors i com el que fan, el treball. Això sí que és part d'això, però va més enllà. També considerem que, de fet, l'EBRE també són els sindicats. Els sindicats aquí entesos com a l'organització triada històricament per als treballadors per tal de canalitzar les seves demandes.
els entenem de manera força àmplia, no d'una manera potser més reduïda com s'estan entenent cada vegada més. I les dues últimes coses, que potser són les que a nosaltres ens interessen més, les dues últimes possibles definicions, seria també com a classe, però una classe en si mateixa. Entenem classe en si mateixa com la classe de manera més concreta. Classe en si mateixa, que és un concepte que desenvolupa Marx, ens refereix a la classe en relació a les condicions laborals, en relació amb el que es deia salaris, condicions laborals, amb quin tipus d'indústria està els treballadors, etc. Per tant, aquí seria una classe que podríem analitzar de manera concreta. I l'última és entendre classe com un agent emancipador, com una cosa que ens dona aquest poder d'agència, i una agència que de fet és emancipadora, que seria el que Marx considera com a classe per si mateixa, que és el moment en què tu adquireixes aquesta consciència de classe i al moment d'adquirir aquesta consciència de classe fas alguna cosa i per tant actues com una classe. I ara que he clarificat una miqueta, potser no, és complicat, més aquests dos conceptes, potser una mica el que ens hem plantejat de fer a nivell potser més pràctic, com ho estem operacionalitzant aquests dos aspectes. Llavors això ho hem fet a través d'una manera senzilla, precisament ja tenim força pensament abstracte, intentem fer alguna cosa que ens entenguem millor nosaltres mateixes. I hem decidit que ho dividiríem en el que nosaltres pensàvem que eren els desafiaments que la crisi estava portant. Pensàvem també que era important veure què s'estava fent d'acord amb aquests desafiaments i veure si hi havia algun tipus d'alternatives a la crisi, des d'aquests punts de vista. El primer punt llavors eren els desafiaments. I aquí vam considerar que de fet hi havia dos desafiaments molt clars que la crisi estava portant a la nostra conceptualització o ganes que podríem considerar com a importants. El primer era la relació entre estat i treball, entre estat i l'EFA. De fet, tant labora com engloba de tradicions d'anàlisi de teories de l'estat, etc. Per tant, això és una cosa que ens portava preocupant fins i tot anteriorment. I volíem veure quina era la relació entre sindicats que els entesos com la canalització de les demandes dels treballadors, la Unió Europea i la crisi. Què estaven fent els sindicats en aquests moments com aquesta organització important? Estaven sent cooptats, estaven resistint, estaven batuts. Què fan? Què és el que estan fent? Estan fent el mateix a tots els països? Estan apareixent noves formes sindicals? Estan apareixent noves lluites de treballadors? Aquest tipus de preguntes. Què és el que estan fent? I també estan veient que cada vegada més està apareixent, més aparent, que la competició entre els estats de la Unió Europea està basada en una devaluació interna. Que els estats estan havent de competir entre ells, perquè la convergència s'ha demostrat ser una mica una fal·làcia, i aquesta competició, una vegada no tens les eines polítiques per poder decidir sobre la teva pròpia economia, només et queden dues eines possibles per ser competitiu, que són aquesta revolució interna marcada pel treball al mercat laboral i l'estat del benestar. Per tant, l'única cosa que et queda, l'única cosa que pots fer és devaluar el teu mercat laboral i devaluar el teu estat del benestar. No hi ha una altra opció possible a nivell macroeconòmic, perquè no pots devaluar la teva moneda, no pots canviar les teves taxes d'interès, no tens altres eines macroeconòmiques al teu abast, només tens aquestes dues. Per tant, considerem que això canvia les regles del joc que havien existit anteriorment i per tant és una cosa important. I el segon desafiament lliga aquest darrer perquè considerem que hi ha canvis concrets en aquestes condicions concretes del treball. És a dir, sí que ens preocupa molt com conceptualitzem el treball a nivell abstracte, però també ens preocupa què és el que està passant en el nostre dia a dia, què és el que està passant amb els treballadors, amb nosaltres mateixes com a treballadores en el nostre dia a dia. I el que hem anat trobant és que a nivell acadèmic trobem sovint, fins i tot a nivell potser no tan acadèmic, però dins de la ciència del moviment
sindical o activisme social, que tenen molt falses representacions d'aquestes condicions del treball. Nosaltres ens referim a falses representacions sovint veiem aquestes condicions concretes del treball com de manera molt derrotista, potser tenem una banda que diem que ara tothom és absolutament molt precari i tot és horrorós i no ens agrada gens, o anem a l'altra banda, que ens tornem com molt romàntics i veiem que això aquella etapa potser està molt bé, perquè resulta que tots ens estem convertint en aquests agents lliures i que ens està desenvolupant tota una sèrie de creativitats que no coneixíem. Per tant, veiem que tant una com l'altra són molt perilloses. Hem de començar a analitzar aquestes concrecions del treball de manera més rigorosa i intentar millorar-nos una miqueta d'aquestes visions molt derrotistes o massa romàntiques. A més, ens estem trobant cada vegada més lluites internes en les organitzacions tradicionals dels treballadors. Des d'internes en el sentit més ampli, ens veiem també aquí, per exemple, moviments socials, que podríem també estar analitzant lluites de treballadors, que s'estan convertint en lluites de fet ideacionals o ideològiques, s'estan convertint en lluites de com fer les coses, com podem canviar coses, fins i tot lluites de representativitat, qui em representa, qui no em representa, aquest tipus de coses, que també considerem que és un canvi important. Aquestes condicions concretes del treball estan marcades cada vegada més per una narrativa de catàstrofe imminent des de l'exterior. A vegades més hem de fer coses perquè si no les fem, el que ens pot passar pot ser terrible. Si no rescatem els bancs, doncs resulta que l'economia desapareixerà el dia següent i això serà terrible. O si resulta que no acceptem una retallada salarial, el que passarà serà que ens faran fora de tots. Per tant, tot és una narrativa de catàstrofe imminent. Hem d'acceptar-ho i hem de ser responsables per evitar aquesta catàstrofe. Això va lligat a una idea, això ho va dir en Crisi, ho va dir tot abans de la crisi, aquesta idea que els treballadors de fet estan possiblement desapareixent. A més tenim aquesta sensació que segur que avui parlaré de classe social o treball és una cosa molt antiquada, això ja no existeix, ja no ho som. Per tant, cada vegada més ens entra la idea que el treballador que tenim al cap, el treballador d'una fàbrica o el treballador industrial tradicional, ha desaparegut i que de fet potser quan parlem de treballadors estem equivocats perquè a vegades no hi ha, sinó que són autònoms, persones amb treball, aturats, etc. Nosaltres considerem que, de fet, des de la nostra anàlisi, ells també són part del que nosaltres considerem per l'EI. Per tant, per nosaltres no hi ha una desaparició del treball. Doncs quines són les respostes que nosaltres hem anat recollir, sobretot a nivell de les ponències que ens han presentat en aquella conferència i dels articles que sortiran a l'Exposition. Bé, trobem que, de fet, hi ha dos tipus de respostes que a nosaltres ens interessen. I aquí és un ampliant l'espectre. Fins ara us estem parlant de sindicats com a organitzacions que canalitzen les demandes de la classe, però també estem considerant que cada vegada més hi ha també respostes per part de la societat que no necessàriament s'autocaracteritzen com a respostes de treballadors o de l'EI. Llavors, hem trobat, evidentment, moltíssimes protestes en contra de l'austeritat de tota la Unió Europea i ens preguntem si aquestes protestes tenen caràcter de classe o no, fins i tot si és important que en tinguin o no, potser tant és. Ens trobem també que sovint les que potser tenen caràcter de classe, que potser és més evident que sí, que hi ha un conflicte en l'àmbit productiu, resulta que no són protestes tradicionals, sinó que són protestes de treballadors cabrejats. El que motiva no és necessàriament un canvi del sistema productiu, sinó que el que motiva és el cabreig. En moment que en tinc prou. Però no hi ha una narrativa o no hi ha necessàriament res més darrere d'això. Això pot ser important, ens pot estar dient moltes coses, considerem que cal considerar. Sí, és important tenir aquesta consciència de classe, però no que veig, ja n'hi ha prou, no sé. La segona, els tipus de resposta que hem trobat, evidentment, quan hem fet una crida per ponències sobre analitzant el treball i la crisi,
Doncs tenim diverses coneixences que han estat treballant temes de respostes sindicals, és a dir, què estan fent els sindicats. I el que hem trobat és que sobretot els sindicats a nivell europeu el que estan fent és aferrar-se a una defensa de la negociació col·lectiva. S'està veient, evidentment, hi ha un atac molt fort a la negociació col·lectiva i els sindicats estan veient un atac en l'erosió del seu poder, l'erosió bàsica. Però, a més, s'està repetint la història, s'està repetint el que ja va passar en els països dels anys 70 i dels anys 90, amb les crisis dels anys 70 i després dels anys 90, on els sindicats eren cridats a la responsabilitat. Tant tornem al metode de la responsabilitat i narrativa de la catàstrofe. Perquè cada vegada els sindicats han de ser responsables. Han de veure que no es pot fer res més i que per tant s'han de comportar, si no es quedaran sense membres perquè es faran fora. Per tant, aquesta responsabilitat cada vegada és més important. I això ens porta a la següent part, que és les alternatives, on el que nosaltres estem intentant és veure quin tipus de relació hi ha entre les respostes socials i sindicals. Si hi ha algun tipus de relació entre aquestes dues respostes que nosaltres, a nivell abstracte i a nivell teòric, trobem que sí que tenen una relació, perquè estan treballant en diversos nivells d'abstracció del que seria la nostra conceptualització de classe, però volem veure si a nivell més concret també està existint. I per tal de començar a pensar en les alternatives, nosaltres hem de pensar en base a dos factors que es relacionen entre ells per veure després el tercer, el que acaba sortint. I pensem que una de les coses que apareixen molt marcades a les alternatives amb el que s'està fent al carrer, diguem-ne, és una conceptualització del que és el temps i la temporalitat. I això considerem que és una cosa nova i una cosa que va més enllà del que els sindicats havien fet en el passat, que per tant els nous moviments socials estan entrant molt fortament en aquesta idea del temps. La idea del temps, de dues maneres, d'una banda del dia a dia, és a dir, no necessàriament de treballar per canviar el món d'aquí a 3 anys o d'aquí a 4 o d'aquí a 5, no necessàriament una idea de separació de tàctica i estratègia, potser més tradicional, sinó amb la idea que el dia a dia, de fet, ja construeix una alternativa en si mateix. Això veiem que s'intenten crear, de fet, temporalitats alternatives, on el temps agafat un parèntesi, es crea el propi temps, que de fet tampoc és nou. Això, de fet, ve a conceptualitzar l'any 67, quan parlava precisament de la crítica del temps capitalista i de la dependència que els treballadors això ho feien al segle XIX, on intentaven buscar aquests moments externs. Parla aquí, per exemple, de la diferència entre treballadors irlandesos i treballadors anglesos, on deia que els irlandesos, sobretot treballant a cops, es construïen el seu propi temps, i era un temps, de fet, no capitalista. El temps capitalista era el temps de la fàbrica, era el temps de la línia d'assemblatge. El segon punt, on veiem que potser s'està canviant alguna cosa o s'està reconceptualitzant aquest moment ideacional també que seria en relació a l'espai. Estem veient cada dia, fins i tot pensant que potser no ho veurem, apareix Turquia i torna a passar exactament el mateix. Veiem que cada vegada més hi ha una versió cap a iniciatives utilitzadores. Ja no es tracta necessàriament de començar amb una gran idea, però sí que és cert que les petites idees resulta que són molt grans. Per tant, és com una operació a la inversa. Una cosa tan petita com podria ser un parc, com han dit a Turquia, resulta que s'està qüestionant el model del desenvolupament capitalista turc, en lloc de començar de l'altra banda. En aquest sentit, l'espai també actua en presionar allò que és acceptable en l'ocupació d'espais públics, però nosaltres ens preguntem per què encara no hem vist, ja portem uns anys ara ja, veient aquesta ocupació d'espais públics, perquè 2 anys i mig, això s'ha anat veient de manera repetida en diversos llocs, perquè no estan veient ocupacions d'espais de producció, perquè s'està traslladant
això cap una altra banda. Poden haver diverses respostes, de fet nosaltres ho seguim debatint, perquè de fet el que acaba és entrar en els debats dins del marxisme, són debats que porten molt de temps, en la separació entre l'economia i la política, i fins a quin punt realment els espais de producció són només espais econòmics i fins a quin punt un espai públic, per exemple, és només un espai polític. Potser l'espai públic també ho és econòmic i al revés. I això són debats no només dins del marxisme, de fet, fa uns mesos estava llegint l'autobiografia de l'Emma Goldman i allà hi ha un moment en què ella, amb la seva parella, aquí està, estadounidenc, tenen un debat molt gran sobre aquesta distinció entre el que seria l'economia i la política. I per tant, si has de canviar primer la política o si has de canviar primer el sistema econòmic. Per tant, és un debat que de fet no l'estem portant nosaltres, sinó que l'estem enganxant com una cosa que porta preocupant moviments emancipatoris des de fa molts anys. La combinació d'aquests dos factors, d'aquesta nova idea del temps i d'aquesta nova idea de l'espai, està portant a coalicions que creiem que són interessants, o moviments que són interessants, moviments que poden ser interessants. Aquí tenim uns quants, de fet, això també ens està portant altres projectes de recerca que estem iniciant, on estem veient cada vegada més moviments com l'EMA o l'Occupy, realment el tema de l'ocupació de l'espai és primordial, però també estem veient sindicats, potser no necessàriament des de l'altre, però sí que certament a nivell potser de comunitats d'empresa, a nivell d'empreses concretes, serveis per treballadors públics, etc., que s'està canviant també molt el repertori de mobilització. I diversos tipus de plataforma que estan realment incidint precisament en el tema econòmic que d'una manera té força política com la PA o a nivell britànic i els de UK, que són tota la gent que ha fet tota la crítica sobre els impostos que van descobrir que l'Estat no estava pagant impostos, etc. Han sigut com també un grup que també ha agafat precisament un problema econòmic concret i l'han portat a la societat. I ja vaig acabant. Les conclusions una mica a les que hem arribat, que com us dic això és feina en progrés, no és una feina encara acabada, sinó que potser fins i tot està al principi que ens preocupa, és que per nosaltres és força evident que la crisi té un caràcter de classe, és a dir, és la nostra conceptualització inicial, però la veiem reforçada per tot allò que veiem per tota la feina que hem anat fent també amb altre tipus de recerca. Veiem, de fet, que aquesta crisi també està portant una altra crisi, que és el que ens apareix una miqueta a les alternatives. I és una crisi intensa en les estructures de les organitzacions internacionals tradicionals que donem de classe. És a dir, que aquesta idea del temps i de l'espai no només està passant entre societat, estat i economia, sinó que també està passant dins mateix de la societat, dins el que serien organitzacions socials, tant si són moviments socials com sindicats, etc. Que trobem que pot ser força interessant. Però també veiem que llavors això ens provoca un nou repte conceptual, i és que creiem que ens provoca haver de conceptualitzar la manera com tradicionalment s'han pensat els moviments socials i els sindicats, que és bàsicament dues cares d'una mateixa moneda, o bé resisteixes o bé quotes. Pensem que potser hem d'anar més enllà d'aquesta conceptualització, perquè el que ens estem trobant quan parlem ara mateix de sindicats, en alguns casos ens podem trobar el mateix sindicat fent les mateixes totes dues estratègies, però en un moment donat treballadors d'aquell sindicat estan resistint i potser la popular del sindicat està sent cortada. Com conceptualitzes aquesta situació? Perquè en el fons els treballadors que estan resistint són sindicat i la popular també ho és. Comences a entrar en una qüestió de qui és el sindicat. Però també considerem que de fet tot això només és un inici, perquè el que ens hem trobat ha sigut una caixa enorme de mil coses que encara estem intentant ordenar d'alguna manera amb el cap per poder fer una conceptualització de fet molt més intensa del que us he presentat avui. Espero que tinguin preguntes o debat o alguna cosa. Us ho agrairé molt.